Benvingudes a totes. Estem molt contentes de poder fer aquesta sessió de presentació. Veient l'èxit que ha tingut, perquè us heu apuntat més de 84, estem contentes també d'haver-la fet online i no presencial, que era com ho volíem fer, perquè ara ho veureu amb tot l'objectiu que té aquest projecte, que és conformar cooperatives de dones, donar les eines i fer el procés per conformar cooperatives d'habitatges de dones. Doncs creiem que és molt important fer-ho presencial, però és veritat que aquesta primera com més informativa per explicar-vos de què va i si us animeu a formar part d'aquest projecte, doncs veiem que pel vostre interès que està bé que hagi sigut online i així més heu pogut participar. Això primeres. Llavors, jo avui el que faré una mica és explicar quina és la nostra, què fem, qui som i què fem, per si alguna de vosaltres no ens coneixeu, i una mica on s'emmarca aquest projecte, i què és aquest projecte, bàsicament, de Dones Cohabitant, i quins són els objectius, el cronograma, i una mica veure si és el que us encaixa o veure quin és el vostre interès. A mi m'hagués encantat fer una sessió més participativa, però clar, és que sou més de... Després tindrem un moment de torn obert per poder participar, però malauradament, com que sou tantes... Ui, algú s'ha connectat? La Mònica, la Montse i la... Vale, d'acord. La Mònica i la Montse, si us podeu desconnectar l'àudio, si no ho puc fer jo, Mira, Laura, és que no pareu d'entrar, amigues, no pareu d'entrar i llavors no acabo d'engegar, Però, això. L'objectiu de la sessió d'avui és bàsicament informativa per explicar-vos de què va el projecte i saber si és el que us encaixa i saber per què, si és el vostre interès de formar aquestes cooperatives d'habitatge i si us pot encaixar el que nosaltres hem pensat en aquest projecte que ve subvencionat per, ja ho explicaré després, per Barcelona Activa. No pareu d'entrar, noia, la Cristina, la Marta. El que començaré a fer és que no vull començar a compartir la pantalla fins que vegi que pareu d'entrar, perquè si no podré estar per als participants. Però haurem de tirar endavant, perquè si no, no podrem. I això, que m'agradaria conèixer-vos més a totes i saber una mica més de vosaltres, però el que farem serà al revés. Primer presentaré el projecte i presentaré com això, l'encaix del projecte i dels objectius i això, i després, ja quan hagi tancat, no pareu d'entrar. Som 42, comparteixo pantalla i així començo a explicar. Mira, la Manuela, estupendo. Comparteixo pantalla i començo a explicar, d'acord? Si alguna de vosaltres em vol dir alguna cosa, tranquil·lament em pot parar o em pot... perquè jo no us veig, Ara que comparteixo pantalla amb vosaltres, jo només veig a 3 o 4 de les que estigueu aquí. Llavors, sense cap problema, si us plau, podeu intervenir i podeu preguntar-me el que vulgueu, d'acord? Perquè, insisteixo, aquest format jo no us veig ni puc saber si ho esteu sentint tot bé o si hi ha alguna cosa que no enteneu o el que sigui. Per tant, començaré sense més per anar al gra de la sessió d'avui. Doncs sí, aquest és el projecte de Dones Cohabitant. Impulsem cooperatives d'habitatges per a dones, col·lectivitzant les cures. Aquest és un cartell que hem fet conjuntament amb les nostres companyes, l'Audil i la Tonina Matamales, que ens ha fet aquesta il·lustració, que creiem que parla molt del que ens imaginem, i sempre té aquesta mà meravellosa que sap donar forma a allò que estem imaginant. Disculpeu, hi ha alguna de vosaltres que té el micro encès? Us demanaria, sisplau, si apaguéssiu el micro perquè les altres també puguin escoltar i no hi hagin aquests sorolls de fons. Gràcies.
D'acord, doncs llavors, què explicarem avui? Doncs això, qui som i què fem, qui som nosaltres. Jo soc la Roser Casanovas del col·lectiu Punt 6 i una mica us explicaré una mica, us faré una mica de marc de què fem. Segurament algunes de vosaltres ja ens coneixeu o ja sabeu què fem, perquè formeu part de Cala Dona i nosaltres som també sòcies de Cala Dona o perquè ens heu sentit en altres llocs, però crec que és necessari també enmarcar una mica per totes aquelles que no ens coneixeu tant quina és la nostra feina. Molt bé. Llavors, després, també m'agradaria explicar-vos una mica els antecedents del projecte, d'on ve aquest projecte de Dones Cohabitant i per què aquest interès de fer aquest projecte. I després ja ens centrarem més com en els objectius propis que té aquest projecte i quin és el cronograma que tenim o que ens exigeix la subvenció, bàsicament. I per després passar-vos un qüestionari per saber amb un temps, no cal que les que vulgueu el podeu contestar avui i les que no, donar-vos un temps també perquè païu tot el que explicarem avui o tot el que explicaré jo avui i podeu pensar en què, si esteu o no, si voleu participar-hi o no. I per últim, i com he dit, farem un torn obert per compartir totes les inquietuds que us hagi pogut generar aquest projecte o les expectatives per les quals us havíeu apuntat a aquesta sessió, que també poden ser molt diverses, més de curiositat que de la necessitat concreta de formar part d'una cooperativa, que per això també era aquesta sessió, per parlar d'aquests temes. Llavors, també està bé, vull dir que no m'importa. Vull dir que per això, llavors comencem. Per les que no ens coneixeu, som una cooperativa d'arquitectes. Hola, hi ha alguna de vosaltres que ha entrat que té el micro obert, sisplau, si el pot apagar? I així totes les altres també em poden escoltar millor. Gràcies. Bé, doncs som una cooperativa d'arquitectes, sociòlegs i urbanistes d'orígens diversos que portem ara ja més de 15 anys repensant els espais des de l'experiència quotidiana per a una transformació feminista dels nostres entorns quotidians. Ara som l'Adriana, la Blanca, la Marta, la Roser, jo mateixa, i la Sara Ortiz, i col·laboren amb nosaltres la Inara Navarrete, la Magda i la Carina Díaz. Hem anat variant de composició, però des que som cooperativa som aquestes les sòcies que formem part. Treballem des d'una perspectiva feminista interseccional, amb participació i acció comunitària, amb la base de l'ecofeminisme i des d'una economia feminista i solidària. Llavors, nosaltres, sobretot, per les que ens coneixeu, sabeu que el que fem és urbanisme feminista, és a dir, des d'aquesta perspectiva, des de la mirada de posar al centre la vida i la sostenibilitat d'aquesta vida, repensem els espais de la nostra vida. Hi ha un document que és un vídeo molt curtet, però que creiem que és molt sintètic i que serveix molt per entendre de què parlem quan parlem d'urbanisme feminista. Us aconsello, està al nostre canal YouTube, per si voleu consultar-lo, però que explica molt bé, o en breus paraules i en paraules de totes, les que formem part de la cooperativa, què vol dir entendre els nostres entorns quotidians a través del feminisme. Llavors, per fer-vos un resum, és que creiem que els espais han de posar en valor les tasques reproductives i de cura, que prioritzem o que s'ha de donar prioritat a la vida quotidiana i a la diversitat de les persones i les seves diverses vides quotidianes, que hem de tindre en compte la diversitat dels cossos i de les capacitats de les diverses capacitats d'aquests cossos, que trenquem amb les jerarquies socials i entre disciplines, el coneixement es genera conjuntament, cadascú té el seu rol. Això, la interrelació dels diferents aspectes vitals amb els espais, és a dir, la vida es desenvolupa al llarg de diversos espais amb continuïtat i més quan has de desenvolupar diverses tasques de diferents esferes de la vida, doncs més.
creiem que és molt important analitzar sempre allà on actuem i on proposem transformació, però també entenent que la realitat és molt complexa i entenent aquesta complexitat no com un problema, sinó com l'oportunitat de tenir en compte tota aquesta diversitat que tenim, que som. Repensem els espais no substituint-los, sense substituir-los, sinó construint a sobre. És a dir, creiem molt en la rehabilitació i en donar nous usos a les preexistències que en realitat tenim molt, molt construït. La proximitat com a qualitat urbana principal dels nostres entorns per garantir una vida, poder desenvolupar una vida pròxima a l'entorn, a un entorn quotidià, i trencar amb aquesta dicotomia del públic-privat, de fins aquí arriben les meves responsabilitats públiques i fins aquí t'abandono i t'espaviles a dintre del teu interior de la llar. Llavors, per tant, nosaltres és molt important tenir en compte la vida quotidiana com a eix central dels nostres de tots els estudis que fem, entenent que la vida quotidiana engloba totes aquelles activitats que fem en el nostre dia a dia o eventualment. I que aquesta vida complexa que tenim i diversa no es pot desvincular d'un espai compartit i d'un temps finit. Nosaltres també sempre incloem el temps com a variable bàsica també per les cures i per la vida de les persones. Llavors, des d'aquesta perspectiva i en el marc de la vida, en el marc de la societat en la que vivim, entenem que l'esfera o les activitats que més estan potenciades o que es prioritzen en la nostra societat actual són les productives, invisibilitzant les reproductives, i ja no per què dir, quasi no tenen ni espai ni temps, amb això que diem de la vida quotidiana, l'esfera pròpia i l'esfera comunitària. I llavors, tota aquesta crítica que fem a la falta de visibilització, de poder disfrutar de tenir el dret de disfrutar d'una vida completa i digna en totes les seves esferes. Llavors, per poder fer aquesta anàlisi, nosaltres estudiem diferents àmbits de la conformació dels nostres entorns urbans, l'espai públic i els de relacions, els equipaments i els serveis, la mobilitat i els seus entorns, l'habitatge i l'entorn, la seguretat i l'autonomia i la participació i l'acció comunitària. Llavors, per això, un dels nostres temes principals o que també estudiem és l'habitatge. L'habitatge entès no com un element aïllat, sinó l'habitatge com l'habitatge i els seus serveis necessaris en relació a aquestes xarxes quotidianes. És a dir, l'habitatge sempre forma part d'una xarxa. Nosaltres entenem que som interdependents entre les persones i ecodependents amb el nostre medi ambient. Llavors, amb aquesta interdependència, la vida aïllada és més complexa. Quan gestionem, sobretot, dependències, quan intentem tenir una vida més complexa. Digna. Contribuir amb la mixticitat d'usos, és a dir, l'habitatge, tenir plantes baixes i diversitat d'usos en un edifici que aproximin aquests usos quotidians i que afavoreixin la vitalitat i la seguretat dels barris. A vegades parlem només d'un espai compartit, perquè molts dels habitatges en els quals vivim, els únics espais que compartim són les escales i els ascensors. I lo difícil que és a vegades compartir aquests espais i les tensions i les baralles, entre cometes, que generen en les pròpies comunitats veïnals. Llavors, per què no pensar en habitatges que tinguin espais més compartits, que realment puguem aprendre a compartir més, que puguem, si pensem en l'època de criança és molt clar que tenir espais de criança compartits, però ara que ens obliguen a teletreballar més a casa, doncs per què no espais compartits de treball? Els nostres habitatges no responen a totes les necessitats que estem imposant-los ara, o espais de trobada, senzillament espais de trobada, perquè diferents veïns i veïnes puguin compartir temps. Generar espais de relació comunitària, que tenen a veure amb això, usos compartits dels serveis, també fer-ho més eficient,
fer més eficients serveis, no vol dir que tothom hagi de compartir les rentadores, per exemple, però per què no tenir un espai d'emmagatzematge de coses grans que potser es poden compartir, espais que serveixen intermitjos entre el que és més públic, no entre la plaça en si i el teu habitatge més privat, que aquests són, nosaltres creiem que donen molt joc a la cura compartida. I després també, quan parlem de l'interior dels habitatges, dissenyar espais sense jerarquies, flexibles i que permetin compartir tasques. Espais on es poden fer simultàniament diferents activitats, que es pot cuinar, que es pot parlar, que es pot menjar a la vegada, però que també es poden compartimentar quan vols intimitat. No estem, a vegades, quan parlem de flexibilitat, a vegades hi ha persones que tenen més poder dir, és que jo també em vull tancar. Sí, o sigui, s'ha de poder fer tot allò necessari a l'interior perquè cada persona pugui garantir la seva pròpia intimitat i totes tinguem la nostra pròpia intimitat, que això tampoc passa, la famosa habitació pròpia. I, a més, visibilitzar aquests espais de tasques domèstiques, visibilitzar i donar-los un valor, perquè si pensem, per exemple, com són els safarejos de moltes de les nostres llars, doncs ens donem compte que estan en un lloc mal ventilats o sense una qualitat espaial igual que quan estem sentades a la taula o quan estem, o l'habitació que al final acabem dormint. Però, en canvi, quantes vegades, com i qui realitza aquestes tasques reproductives o on guardem a vegades certs elements de la neteja, que tampoc no estan pensats. Resulta que les escombres fan més de 1,50 m i no hi ha cap armari que faci més alt que això, per exemple. Totes aquestes coses que parlen de la falta de visibilitat d'aquestes tasques en les nostres llars. I, a més, per no dir que estan pensades per un únic model de família molt normatiu, molt de papa, mama i criatures, quan en realitat les estructures de les nostres llars o les formes de vida en les quals ens agrupem poden ser molt diverses i són molt diverses, des de famílies monomarentals, persones que viuen soles, persones que viuen sense llaços familiars, cada vegada més, i amb les crisis consecutives cada vegada es dona més, famílies agrupades, etc. Llavors, per exemple, en aquesta imatge d'aquí podem veure un habitatge molt prototípic de mercat, d'aquests de sala d'estar amb cuina separada, quan no hi ha relació, no es pensa que la persona que està cuinant no cal que tingui relació amb les persones que mengen, és igual, total, és igual, o duplicant en habitatges tan petits, duplicant els usos, quan hi ha la doble taula, la tauleta de menjar al matí o esmorzar i la tauleta més de la bona, cuando viene alguien, a vegades. Això també són formes de vida, no vol dir que les persones no puguem tenir doble taula, però quan ja es dibuixa així s'està pensant com aquesta forma, només com amb una forma de viure. O quan, per exemple, les habitacions suites generen jerarquies respecte de les altres habitacions. Això està marcant una jerarquia clara que no permet com primer, fa jerarquia amb les dues persones o les persones que visquin en aquest habitatge i a la vegada ho fa poc adaptable, perquè no és el mateix dormir en una que en una altra. A part de lo poc eficient, també, una altra vegada, que és tenir tants aparells per 1, 2, 3, 4 persones, quan en realitat, si estiguessin més compartimentats, en tindries menys, per tant, gastaríem menys aigua i potser ho podríem fer servir més. Això només són petits exemples, no vol dir que hagi de ser tot així ni que tothom hagi de viure així, però el problema de la nostra societat o de l'oferta d'habitatge que tenim és que no hi ha possibilitats, no hi ha altres possibilitats. Això és un exercici que vam fer en un taller que fa també més de 15 anys que fem, que es diu La casa sense gènere,
que té a veure en això, en analitzar quin és els rols que el que estan venent a través de l'espai, què estan prioritzant a través de l'espai i com es podrien fer algunes propostes de millora. No vol dir que aquestes siguin les úniques. Llavors nosaltres, tenint en compte tot això i aquesta situació també actual tant de com vivim o de com estan estructurades els nostres habitatges i les nostres ciutats, el que diem és que hem de fer uns espais i uns habitatges que facin corresponsable a tota la societat de les cures, perquè finalment totes les persones necessitem ser cuidades i totes som interdependents, és el que deia ja. Ens necessitem les unes a les altres per viure. I això, que sembla com tan obvi, l'espai sempre té una representació a l'espai. Bé, ara em centraré, per exemple, m'he quedat com amb la idea aquesta de la corresponsabilitat de les cures, per veure com a través d'aquesta idea hem anat elaborant diferents projectes que sumen el de Dones Cohabitant. Per una banda, dir-vos que per nosaltres és com una segona part, perquè ja vam fer un petit projecte subvencionat per l'economia social i solidària, també de l'Ajuntament de Barcelona, dins de la convocatòria Enfortim, ja fa molts anys, ara ja 2018, amb una pandèmia entremig, però aquest projecte era com per començar a indagar si hi havia necessitat de crear grups específics de dones que volguessin viure d'una altra manera i que va ser com tot un projecte més d'investigació, per entendre'ns, que al final va acabar amb un parell de sessions amb un grup de dones que algunes d'elles també formen part d'aquesta nova tongada, diguéssim, d'interessades, que el que volíem era això, també veure com col·lectivitzar les cures a través de grups de dones i fomentant, per exemple, cooperatives d'habitatge. Aquest és un altre tema que anirà sortint al llarg de la presentació i que també podeu preguntar. Al final, les cooperatives d'habitatge són una fórmula possible, però també hi ha l'objectiu en aquest projecte intentar buscar altres fórmules també, perquè potser no a totes ens entra o ens va bé aquest format. I ho investigarem també. Llavors, com sabeu, segurament moltes de vosaltres també ja sabeu, sempre hi ha hagut exemples històrics internacionals de dones que cohabitant, és a dir, ja els hi direm així, és a dir, de fórmules. Al final, la primera, per exemple, la de Mussolina Five Peers, a Londres, aquesta era menys una idea de col·lectivitzar les cures per fer-les més eficients i per poder-les fer més fàcilment executables per les dones, és a dir, no hi havia un qüestionament de gènere de qui havia de desenvolupar aquest rol, però en qualsevol cas estava organitzat a través d'una cooperativa de serveis en el qual un grup de casetes aïllades mancomunaven, per entendre'ns, els serveis de cuina, de bugaderia i de neteja, em sembla també. Llavors, sempre posem aquests exemples per dir, d'acord, no se n'anaven a viure elles soles i qüestionaven tota l'estructura, però sí que qüestionaven com a mínim el com ho feien. Per això sempre posem com aquests històrics que també, que fa molt de temps que les dones ens plantegem que aquest sistema no és just per nosaltres. Però, per altra banda, hi ha altres exemples com Mujefa, que segur que moltes de vosaltres coneixeu, que és aquesta cooperativa de dones, de caps de família dones, que això és l'important, multigeneracional, creada com una cooperativa per ajuda mútua a Uruguai,
que està al centre al centre de Montevideo. Ui, Anna Gavarró, pots tancar l'àudio, sisplau? Gràcies. Que tenien unes característiques també de dificultat d'accés a l'habitatge. Ara no entrarem com en el procés, però i el que van fer és una rehabilitació amb les seves pròpies mans, també, ajudades amb una capacitació que aporta el govern, etcètera. Tot un procés molt interessant que les va portar a elles mateixes donar temps. Tenien un tema d'accés i de diners, o sigui, d'accés a habitatge i de manca de recursos per poder aportar els diners perquè un altre ho construís, i en aquest cas ho van construir elles, d'autoconstrucció en algunes parts en les que van poder donar suport. Per tant, per mi és com el superexemple d'autogestió feminista de fins i tot construir-s'ho elles mateixes. Llavors, aquí al costat he posat un llibre molt interessant, que també us recomano, que és Mujeres, Casas y Ciudades, de la nostra companya Zaida Muixí, que fa un recorregut sobre molts exemples històrics de les aportacions de les dones en les cases i en les ciutats. Llavors, és interessant perquè hi ha alguns d'aquests exemples de col·lectivització de les cures o de com millorar la gestió de les tasques domèstiques, que és un avenç respecte de la distribució com individual de cures i familiar, tancat dintre de la família, però per altra banda també hi ha exemples com de dones cohabitant o de dones que han trencat encara més els esquemes. Per altra banda, tampoc em vull oblidar que, o també cal esmentar, que hi ha exemples actuals i propers de dones cohabitant i aquest projecte també té la intenció d'apropar-nos a ells i de generar espais de compartir i de coneixença. Per una banda, ara aniré a la Morada, per una banda la Gether West, que aquesta és una històrica que segurament algunes de vosaltres coneixeu, que aquestes són les que van també introduir o crear, és on es va crear aquest sindicat de llogateres. Ui, hi ha alguna que té el micro obert? Si el podeu tancar ja està. D'acord, gràcies, ja està. I són unes pioneres de també la gestió o de buscar fórmules de finançament dels projectes cooperatius, que aquest és un dels grans problemes dels projectes cooperatius. I després, per exemple, les d'Ormund Beginov, que aquestes són més actuals, diguéssim, que aquestes són un grup de dones que, tot i que és multigeneracional, són bastant més grans i que el que tenen és com realment generar-se un habitatge compartit per poder envellir juntes. I tenen des de la proposta d'espais per la seva pròpia cura, de teràpies o d'històries. No arriben a ser un habitatge assistencial, diguéssim, perquè són elles les que comparteixen les cures, s'ajuden entre elles, però tenen alguns serveis per donar-se, per autocurar-se, diguéssim, comunitàriament. I a la vegada també ofereixen, em sembla que tenen una de les seves habitatges, són habitatges d'emergència social per a dones que tenen alguna emergència. No en poden oferir 30.000, però una part. Això serà temes que haurem d'anar introduint i veient en el grup que acabi conformant-se, de tots aquests temes d'aprenent-ne d'altres grups que ja estan funcionant. I aquí a Barcelona en tenim un molt a prop que està en procés també, però que és molt pròxim a nosaltres, són amigues, que és la Morada, que és aquesta cooperativa feminista d'habitatge que anirà a Roquetes i que la Dinamo també està acompanyant en el seu procés tant econòmic i d'acompanyament de grup i al final la Col també, que és la que ha fet la Borda, no sé si la coneixeu, que és la cooperativa d'habitatges, una de les primeres, en sòl públic aquí a Barcelona. I per nosaltres és una referent i que també tindrem espai per poder compartir amb elles la seva experiència i també els seus
seus aprenentatges. Llavors, també, ara, ho veieu, no tota l'estona anem amb aquestes dues potes. Primer dones cohabitant i després també parlem de les cures tota l'estona, d'aquestes cures que podríem dir comunitàries o col·lectivitzades, que no és que no existeixin, sinó que ens busquem fórmules sempre per sobreviure, perquè amb aquesta interdependència que tenim necessitem poder compartir perquè així es desenvolupa millor i perquè els tempos, si no, de la vida no donen. Llavors, aquí posava un exemple com la cooperativa de la Borda, que també a mi aquest esquema m'agrada molt. És com en un habitatge convencional hi ha una part molt individual i després molt poc compartit, i el que passa en un habitatge cooperatiu és que tu fas una sessió voluntària del que et tocaria de l'espai individual perquè formi part de l'espai compartit i així guanyeu totes, perquè totes teniu més espai compartit. Però també vull dir que comparteixen una cuina comunitària, comparteixen un espai de relació, tenen un espai de bugaderia, i han fet tot el procés de cooperativa d'habitatge amb tot el que suposa, vull dir que també tenen molta expertesa de tot el procés, d'arribar fins al final i construir i conviure, que és el més difícil també. Però després hi ha altres com més institucionals, si voleu, però que també ens agrada remarcar, d'exemples de cures comunitàries com és Radars, que són aquells tipus de programes que a nosaltres ens agrada destacar perquè són molt petits o necessiten com de molt poc per tenir un gran impacte en la vida de les persones. Segur que moltes de vosaltres també sabeu de què van. Radars és un sistema d'acompanyament, és un programa d'acompanyament que té l'Ajuntament de Barcelona, en el qual es posa en contacte amb 2 o 3 persones a l'entorn d'una persona gran que viu sola a casa seva, jo què sé, la del forn de pa, la seva veïna de davant i la de la llibreria de baix, o 2 o 3 persones que tenen un protocol. Cada vegada que la veuen l'avisen, o quan fa 2 dies que no la veuen l'avisen, o tenen un protocol. I és d'aquelles coses com, uau, o sigui, que fàcil i a la vegada que poc, que s'hagi de fer un programa per això és que hi ha moltes persones grans que viuen soles que amb poc tenen molta autonomia amb aquest programa, per exemple. I després altres coses més autogestionades, com són els grups de criança, que estan fora fins i tot una mica de la llei. Jo que quan era jove, quan la meva filla era petita, volia dir, vaig formar-me part d'un, estàs una mica fora de la normativa, no ets ni una llar d'infants, ni ets un espai, estàs allà una mica així al borde, ets una associació privada, ets una associació privada amb unes sòcies, i entre nosaltres ens cuidem les criatures. Llavors, a veure, l'Elisabet, i entre nosaltres ens cuidem les cures. I aquí n'he posat un exemple pròxim que es diu la Manada Gori Gori, que està a prop de l'Esseps i que tenen ja fa molts anys que estan en aquesta autogestió de la criança de 3 a 6. Però ara també hem de posar de relleu que amb la Covid també s'han despertat o s'han engegat o s'han activat moltes xarxes que existeixen entre veïnes per donar suport a emergències que hi ha hagut molt severes durant aquesta pandèmia, ja sigui el Raval, segur que totes en teniu pròximes o que estàveu en un WhatsApp o en una xarxa, i com les situacions com més d'emergència posen de relleu la necessitat d'organitzar-nos i donar aquest suport, ja sigui de coses més bàsiques com el menjar, l'accés a internet, per exemple, com veïnes es posaven d'acord perquè criatures que no podien accedir a internet o no tenien ordenadors o suport informàtic poguessin també tenir classes,
O, per exemple, amb les violències masclistes, que segueix sent un drama, però durant la pandèmia i el confinament total va ser dramàtic. I l'últim projecte que us volia explicar abans d'anar a entrar més en tema és la xarxa comunitària de cures a l'entorn de l'habitatge, que per nosaltres aquest de Dones Covid tant en penja, perquè és com si féssim un zoom a un projecte de Dones Covid tant. Nosaltres entenem que un projecte com aquest hauria de formar part d'una xarxa que conjuntament amb altres tipus d'habitatges, ja siguin privats o ja siguin cooperatius o masoveria o fins i tot projectes d'habitatge públic, es puguin organitzar com una cooperativa dispersa més gran en un entorn molt pròxim per compartir espais, gestió i temps de cures creant una xarxa de suport veïnal, però amb un suport físic, una mica com aquestes xarxes que parlàvem més del moment de la pandèmia, però que tinguessin com aquest suport més gran físic també. Llavors, quan parlem d'aquesta xarxa, estem pensant, no sé si us sona, però per això hem fet un exemple, hem fet un zoom en aquesta imatge que també ens ha fet la Tonina, que per mi és com l'utopia il·lustrada de com podria arribar a ser això. Entenem que aquesta xarxa comparteix dos tipus d'infraestructures o d'elements, uns que són més durs, que es tradueixen en un espai, per exemple, la botiga d'intercanvi d'objectes o una bugaderia comunitària, un cinema a la fresca, una cooperativa de consum, un espai de trobada, un espai de coworking, un terrat que compartim entre les diverses sòcies que formem part d'aquesta cooperativa, etc. Un jardí al terrat compartit, etc. I llavors hi ha aquestes infraestructures més toves que tenen a veure amb la gestió i el temps. Tenen a veure això, amb acompanyament al metge, sistemes d'acompanyament, autobús escolar a peu, com aquesta comunitat que està enxarxada s'acompanya una àvia i una neta d'adopció, tot el que ja fem, intentar-ho vehicular i urbanitzar. Al final és generar una nova organització social que ens ajudi més, ens corresponsabilitzi de les cures i que puguem treure-ho, trencar amb aquest rol dicotòmic sempre del gènere femení, el gènere masculí, associat a aquest rol assignat també encara avui en dia a les dones majoritàriament i que surti dels habitatges per compartir-ho. I aquesta cooperativa de dones podria formar part d'aquesta xarxa. O les cooperatives de dones, perquè tampoc aquest és un altre dels temes d'aquest projecte, que potser tampoc no surt un sol grup, sinó que en surten dos o tres, independentment de les necessitats o una mica de les necessitats i dels grups que es generin, de les persones interessades, de les dones interessades. Llavors, el que us explicava, no estem parlant, estem alineades, diguéssim, amb altres projectes que també estan passant ara mateix, com és aquest projecte Finques a Montevideo, que també està plantejant fer cooperatives disperses, és a dir, fer cooperatives que tinguin diferents implantacions en diferents punts d'un mateix carrer, per exemple, o en diferents punts d'un entorn pròxim. I després, per altra banda, aquest projecte pilot del cens vitalici, a través d'un sistema del vitalici, que això ara tampoc no cal entrar, també fer un parc d'habitatge cooperatiu i que estan fent la Dínamo està fent una prova pilot al barri de Poble Sec, em sembla. Llavors, per resumir el que porta aquesta xarxa comunitària, és com el que vol és aportar el mateix valor a totes les esferes de la vida, reconeixent el valor social del treball reproductiu, aquest valor que té per la construcció de la nostra societat, indispensable, trencar aquesta divisió entre l'espai públic i l'espai privat, millorar la salut i el benestar de les persones a través del disseny dels seus entorns, promoure la participació activa de les dones en la construcció del seu entorn
i generar un nou mercat d'habitatge cooperatiu en un entorn ja construït, rehabilitant el parc actual a través d'una nova forma d'organització social. Llavors, després d'aquest, de què fem, de qui som i què fem i de com s'emmarca aquest projecte enmig d'aquest treball, d'aquesta línia de treball que fem, doncs vam demanar com a col·lectiu Punt 6, com a entitat, una subvenció a Barcelona Activa dintre de la convocatòria de l'impuls socioeconòmic del territori, que és com, fins i tot és curiós que ens hagin donat una subvenció dins d'aquest àmbit de l'impuls socioeconòmic, perquè és innovador que donin diners per impulsar aquest tipus de cooperatives, perquè realment creuen que això ajuda a l'economia i sobretot a l'economia, perquè està dintre de l'àmbit de potenciar l'economia social i solidària i està dintre dels seus objectius d'aquest impuls socioeconòmic, té a veure amb impulsar l'economia social i solidària. Les cooperatives també d'habitatge tenen aquesta àrea, estan a dintre d'aquesta àrea. Llavors, l'objectiu principal d'aquest projecte és consolidar i conformar una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús per a dones amb realitats i necessitats diverses per compartir i col·lectivitzar les cures. Aquest és com l'objectiu gran, que es vertebra, diguéssim, en dos objectius, que són, per una banda, consolidar i conformar, i aquí ja poso una o diverses cooperatives, segons les dones interessades en formar part d'aquestes cooperatives i les seves necessitats, amb l'acompanyament de la Dínamo, i després elaborar, per altra banda, estratègies per col·lectivitzar les cures. Està com separat, tot i que van en línia. Però, per una banda, hem de veure, o sigui, en el primer objectiu, passo com el primer objectiu, de consolidar i conformar una o diverses cooperatives, el primer és saber quines dones estaríeu interessades en formar part d'aquest projecte i d'una manera activa i durant el temps que dura, i també és com formar part d'aquest projecte vol dir quines de vosaltres voleu formar una cooperativa amb altres dones. Llavors, per això és important consolidar el grup i saber quines de vosaltres voleu. Després, realitzar sessions de treball per conèixer, realitzarem sessions de treball per conèixer això, treballar la situació econòmica, quin tipus d'agrupacions familiars, quines expectatives, una mica tots els temes que necessitem parlar per conformar grup. També, sí, clar, segueixo. Elaboració del full de ruta econòmica, administrativa i jurídica per la conformació de la cooperativa o d'altres fórmules que investiguem, o sigui, que veiem factibles per poder, segons les situacions de cadascuna, perquè tota l'estona estem anomenant la paraula cooperativa d'habitatges en cessió d'ús, i aquesta és una de les fórmules que posarem més a sobre la taula, però això no vol dir que sigui l'única o que no mirem diversitat d'opcions o alternatives. I quan diem aquest full de ruta, això és una cosa que també treballarem conjuntament amb la Dínamo, té a veure amb treballar això, segons les característiques econòmiques de cadascuna de nosaltres, els tipus d'agrupacions, etcètera, què som capaces com a grup de permetre'ns, de poder accedir. També el que farem és informar-nos de les diferents, com es diu això, de les diferents convocatòries que hi hagi d'accés a sòls públics per poder conformar cooperatives, perquè una de les coses que passen és que, suposo que ho sabeu, que una vegada a l'any, aproximadament, l'Ajuntament treu a concurs uns quants solars perquè s'hi posin cooperatives, perquè s'hi posen cooperatives. Quan surt aquesta convocatòria, el millor és que el grup ja estigui conformat, perquè si no és complex presentar-s'hi, perquè et demanen una sèrie de coses. Una d'elles està conformada com a cooperativa,
que jo crec que és un dels grans esculls que generen aquestes convocatòries. Per tant, un dels objectius d'aquest projecte final és que hi hagi un grup de dones que ja tinguin l'eina jurídica feta, que hi hagin treballat que estiguem madures en el coneixement de què vol dir conformar-se com a cooperativa i que, per tant, en un moment determinat estiguem preparades per presentar-nos-hi. Molt important compartir experiències amb altres dones cohabitants, sobretot amb la Morada, però també intentarem fer trobades amb les més internacionals. Després, també sessions d'acompanyament amb la Dinamo, que serà parlant sobre habitatge cooperatiu en cessió d'ús a Catalunya, què és, quin recorregut ha tingut, quins exemples, posant exemples concrets de l'experiència, per exemple, de la Borda, que ja està construït i que ja està en convivència. Després un altre que és molt important també, que és tipologies d'accés al sòl i requisits per accedir a l'HPO, que això també serà un altre criteri pel qual potser tindrem dos grups. El grup que pot accedir a HPO i, per tant, pot estar a sobre d'un solar públic, són persones que podrien estar en un HPO, per tant, poden estar en una cooperativa en cessió d'ús públic, però no podran, aquelles que tinguin un nivell adquisitiu més alt, podem buscar altres opcions que no siguin a sobre d'un solar públic. Llavors haurà de ser un solar privat. Llavors totes aquestes opcions s'han de veure i s'han de preveure i això és el que potser, per exemple, també genera això que he dit abans, dos grups. I després també això, que comparteixen amb nosaltres la seva experiència de formació de grup i el treball en equip. Nosaltres també ja portarem un temps treballant i ens servirà també per dir hem tingut dificultats en això o altre, i compartir amb elles les nostres inquietuds i les nostres dificultats. I després, en les estratègies per col·lectivitzar les cures, la idea és això, també definir necessitats vitals actuals i futures, intentar ser conscients de les necessitats actuals que tenen les persones de cura i les futures, perquè segurament aquest procés, tots els processos necessiten un temps i no serà demà que tindrem un habitatge, sinó que serà al cap d'uns anys i llavors hem de projectar una mica les nostres necessitats cap a futur. Buscar referències de col·lectivització de les cures. Nosaltres compartirem tots aquests exemples que avui he posat he passat ràpid, compartirem per veure què podem extreure, aquest grup què extreu d'altres exemples de col·lectivització de les cures. Per què tot això? Per codissenyar infraestructures que ens serveixin dels grups de convivència, coses que el nostre grup sap que vol compartir o que no vol compartir, també, perquè tota l'estona estem posant sobre la taula compartir. També podem posar sobre la taula aquelles coses que no volem compartir o que no són susceptibles. Aquest grup de persones o aquest grup que ens hem conformat comparteix això, però no comparteix això. I per últim, això, també. Ui, l'Elisabet Maronya, pots fer que et desactivo l'àudio, Ui, bueno, l'he fet jo, t'ho he fet jo, Elisabet, perdona. Que ja estic acabant i així us puc deixar la paraula i puc treure'm com aquest moment que parlo jo, que ja quasi ha passat una hora. Compartint experiències de col·lectivització amb cures amb altres dones cohabitant. Farem el mateix, no només ens interessarà el procés, sinó també fer especial èmfasi en com comparteixen les cures i quines estratègies han utilitzat per aprendre d'elles i també compartir-les. Llavors, com ens organitzarem? Doncs, sobretot, qui pot participar, qui pot o qui vol participar? Doncs totes aquelles dones trans i persones no binàries que vulguin formar part d'una cooperativa, d'un grup per constituir-se com a cooperativa d'habitatge que assumeix el compromís, tant d'interès com de disponibilitat, de formar part d'aquest projecte. I llavors, això ja ho explicaré com amb les que vulgueu implicar-vos, estar registrades a Barcelona Activa. Que això, sí, ja ho treballarem, però és un dels requisits d'aquesta subvenció, que les persones beneficiàries d'aquesta subvenció han d'estar registrades a Barcelona Activa. Avui ens hem saltat una mica aquesta norma fent aquesta sessió informativa
perquè per la tipologia de projecte i per fer com aquesta, que n'hi diuen una paraula horrorosa, captació, doncs és necessari fer primer una obertura d'aquest projecte i veure en què voldreu participar, quines voldreu participar. Aquest projecte concret, quan dura? Dura fins al desembre del 2021. O sigui, s'acaba el projecte al desembre del 2021. Per tant, té aquest recorregut. Va començar a córrer el desembre del 2020 i s'acaba el desembre del 2021. Evidentment, s'acaba el projecte. El projecte subvencionat, però no s'acaba el grup. La idea és que aquest grup tingui continuïtat i pugui tenir recorregut i que la idea és que utilitzeu aquest projecte com una eina per poder desenvolupar els projectes cooperatius, diferents projectes cooperatius que sorgeixin. Llavors, la proposta de trobades. És evident que això s'haurà de consensuar els dies de trobada amb el grup de dones que participeu en aquest grup. No és una cosa tancada, al contrari, sinó que segons les dones que participeu i les vostres disponibilitats haurem de veure quins són els millors horaris o les franges de trobada millors. Mentrestant, el que sí que hem fet és reservar a cada dona els dijous de 5:30 a 8, a partir d'avui i cada 15 dies, de forma presencial, sempre garantint totes les mesures de seguretat de la Covid. Per tant, també hi ha un aforament limitat i haurem de veure si, segons les que us apunteu i les que estigueu interessades en seguir endavant, doncs haurem de veure si hem de fer 2 grups o amb un grup ja tenim prou. Però de moment hem reservat això perquè vol dir que les sessions, per exemple, de la Guillamo, que també havíem de tancar com unes dates estan aquí, sempre podem parlar-ne si és uns horaris que van molt malament, però és com per començar a avançar en el calendari i en el que tenim pactat o en el que tenim adelantat, seria això. I llavors també volem deixar molt clar que també posarem les cures al centre d'aquest grup i de la gestió d'aquest projecte, que no he posat aquí i que ja ho parlarem com amb el següent, amb el grup, com intencionar, amb el que ja vingui perquè vol crear els grups de cooperatives o perquè està realment interessat en tirar endavant, que és un projecte que us heu de sentir vostres, que l'heu de fer partíceps, que hem de trencar aquesta jerarquia entre nosaltres i vosaltres, sinó que ha de ser com un espai compartit on nosaltres aportem uns coneixements o unes eines i vosaltres els utilitzeu. Per tant, vetllarem perquè la realització d'aquest projecte garanteixi el benestar de totes les participants, doncs això, amb el que deia abans, amb els temps, que totes les que vulgueu participar pugueu, en el temps que siguin adequats, que pugueu totes accedir, és a dir, si a totes no us va bé presencialment haurem de veure la fórmula. El que passa que el tema presencial suposo que entrarà en debat, però enteneu que per generar vincles amb un grup de persones que volem anar a viure juntes, doncs el millor és conèixer-nos i presencialment veure'ns i poder establir aquests vincles que s'han d'establir entre nosaltres. També els espais, perquè siguin còmodes. De moment nosaltres partim de Cala Dona perquè és un espai que ens ha posat totes les facilitats per poder desenvolupar-ho, però també podem mirar si hem d'anar variant d'espais o com ho fem. Poso el menjar perquè també el projecte aporta això, aporta si ens estem 2 o 3 hores reunides, el suport logístic necessari per estar còmodes durant aquest temps, etc. Això ja en parlarem com més endavant, amb el grup més obert. I llavors, el que sí que compartiré avui amb vosaltres és aquest qüestionari, un qüestionari per les que ja es vulguin incorporar. Que a veure, quan dic incorporar i dic que podeu tindre els vostres dubtes, podeu estar com
dubtant si serà o no, si voleu conèixer la resta de dones que també... Poden haver-hi molts pros i no vol dir que no podeu estar enmig projecte després decidir que us n'aneu, perquè això ja no és... Em refereixo que és prou obert, no? El que sí que m'agradaria que quedés clar és que això no és un projecte ni per a estudiants, que estiguin estudiant el tema del cooperativisme o que els interessi aplicar l'estudi de l'habitatge i la perspectiva feminista a l'habitatge o que li interessi el tema pel que sigui. No és un lloc d'estudi o de formació, és un espai de treball i de grup per conformar la cooperativa, ni d'entitats. Ha de ser persones individuals que vulguin formar part d'aquesta cooperativa. I el que sí, com per totes aquelles que us interessa el tema, el que sí que podem fer és anar fent sessions d'obertura per explicar com estem. Quan tinguem punts, establir amb les dones, amb aquest grup, ja sigui a la meitat o al final, espais per compartir, per explicar com està evolucionant el grup, quines són les característiques, etcètera. Això sí, sempre, i nosaltres ens comprometem com a executores de la subvenció, diguéssim, que sempre hi hagi informació per compartir de com evoluciona això i de com acaba, i de com acaba com el projecte, etcètera. Però que també vull que quedi clar. I llavors res, ara us passaré un qüestionari, a les que us vagi bé us el passaré per xat, si no us el puc passar pel xat del propi grup, d'aquí del Zoom, i a les que no també us ho puc enviar per mail, us l'enviaré per mail, juntament amb el link d'aquesta sessió, perquè per això, per les que estigueu interessades, tingueu un temps per pensar-vos. Jo havia pensat que fos una setmana, per enviar-me com aquestes dades i poder conformar el grup que es començaria a trobar a partir d'un dia que ja quedarem. Jo ho deixo aquí i ara deixaré de gravar per poder obrir un torn de preguntes. Mira, la Carolina Olmos ha de marxar. A veure, em sap molt greu, haig de sortir, ho traslladem al grup i seguim en contacte, una abraçada. Jo ara deixo de gravar, espereu, primer us passo el qüestionari per aquí, perquè si hi ha alguna que ja s'ho vol... Ui, no me l'ha passat, oi? A veure... Perdoneu, un segon, que l'estic passant per... No me l'està passant aquí. Us ho volia passar pel xat perquè qui tingui facilitat ho passi, però no m'està passant per aquí. Deixo de gravar